Avui s'ha de dir clar i ras. La hispanitat va ser l'arma ideològica contra la Segona República i la referència mítica i legitimadora de la dictadura quan Franco va guanyar la guerra. Celebrar-la és emblanquir el feixisme. El concepte aquest de la hispanitat apareix enmig de la confusió i el desconcert que causa a Espanya la pèrdua de les darreres colònies americanes. Des de 1939 es troba en la base ideològica del feixisme espanyol. L'any 1981, les Corts dites democràtiques decideixen, ni més ni menys, que la festa nacional espanyola no fora el dia de la Constitució, com sol passar en tot el món, sinó que continuara sent el dia de la hispanitat. El mateix dia que el feixisme havia institucionalitzat contra la República de 1931 per a destruir la democràcia. Doncs, queda clar, res a celebrar.